Bon dia tot el dia, benvingudes i benvinguts a Bar Trinquet, el podcast de pilota que pot escoltar tant la càtedra de la pilota com els neòfits en l'esport per antonomàcia dels valencians. Ho he tornat a dir antonomàcia. Altra vegada antonomàcia. Jo soc Ulisses Ortiz i avui, un dia més, feriré i em faré arrere per a que li pegue de valent el meu company Vicent. Vicent, com estàs? Bon dia, Ulisses. Avui és bon dia, estem gravant, acabem d'esmorzar, estic molt bé, per tant. Com acabem d'esmorzar, estic molt bé. Sí, quan ho esmorzes està bé. Sí, per lo que has dit, m'agrada fer sempre referència a les coses que te prepares tu, que a veurem quan s'acabaran, que lo de pegar-li de valent jo em pense que no. Alguna volta ho hem intentat. Sí. Ulisses i jo tinguem una història compartida de fracàs en la pràctica de la pilota. Sí. Anàvem al Raspall. Sí, no fa tant. Un grup d'adults, no? L'any passat, 2024. I un dia l'entrenador ens va dir: anem a ferir i uno que ferisca, sí. Perquè així sé jo a Raspall i nosaltres així en la Ribera no tinguem ni idea d'escala de corda. Uno que ferisca i l'altre que es posa allà al rebot. Al dau. I clar, era inviable. Ferir de categoria. Ser feridor, ser porter suplent d'un equip de futbol o tercer porter que existeix aquesta figura, sí. Jo crec que són les millors faenes. Les millors faenes si estan remunerades també, no? Que els feridors, la vida esportiva se'ls allarga, vamos. Però per a ser feridor has de passar abans per sí, home, clar, has de conèixer el joc, però un bon feridor pot arribar a jubilar-se. Sí, tota la vida. El problema és el dau. Fer el dau és més complicat. No arribava a la corda, però ni s'apropava. Però bé, avui esperarem fer millor podcast que el joc que fem en el dau. Sí, esperem que sí. No és difícil. No és difícil. Així que quan vulguis... Anem a començar? Sí. A l'Eva de bo. Bé, estem escoltant ja la cançoneta esta que tot el món sap el que significa, que és que anem a presentar... Al convidat. A la convidada. Avui convidada. Avui és convidada, sí. I res, la persona que avui mos visita, vinguda des de Ontinyent, a la Vall d'Albaida, és una de les cares més reconegudes de tot el panorama de la creació de contingut per a xarxes socials del País Valencià. I lo de reconegudes no ho dic només pels seus envejables i característics cabells. Els cabells. Que també els cabells. És que lo dels cabells mos porto de cap o de cul, en este cas. Bé, jo quan pense en això de la creació de contingut i els influencers, pues, és inevitable pensar en la promoció d'estils de vida irrealistes, la desinformació, el consumisme extrem, la normalització de conductes tòxiques o inclús l'explotació de la intimitat i els infants. Això ja és un cas molt extrem. Passar-se. Afortunadament existeix una altra realitat on persones com la nostra convidada agafa tot el potencial de les xarxes socials i el destina a fer el bé. I com fa això? Doncs compartint amb tots nosaltres el seu dia a dia al camp, ensenyant-nos a menjar de temporada o explicant-nos com guardar llavors de tomàquets, per exemple. Però és que a més de tot això és jugadora de pilota i també publica vídeos de divulgació del nostre esport. Com diria Ulisses, per antonomàcia. Molt bé. Així que no se'ns ocorria una millor convidada per a este sisè programa que Georgia Mollà. Georgia, benvinguda al Bar Trinquet. Moltes gràcies per convidar-me. Què t'ha semblat la presentació? Home, m'heu fet una intro molt bonica, m'encanta. Sí, això és la idea. T'imagines que vingueren els convidats i així digueren, bueno, portem així a un algarramantes, a un fatal... No, molt agraïda, perquè al final és la intenció de fer contingut, és justet el que haveu dit. Allunyar-se de tot allò. Exacte, allunyar-se d'aquest contingut tòxic, molt consumista que hi ha en xarxes socials, i sobretot que es parle valencià també en xarxes. Està molt normalitzat que tot siga en castellà, aleshores hem de clavar-se ahí. Molt bé. Bé, com has dit, no sé si des que un gran poder, has dit, el poder de les xarxes socials, un gran poder, comporta una gran responsabilitat. Com diria l'Spiderman, l'home aranya, no? Com diria realment son tio, no? Ho va dir antes de... Clar, però ell després va fer apropiació cultural del tio Ben, de l'oncle Ben. I no el citava cada vegada. No el citava, al final, el xiste se'l va fer d'ell. Se'l va fer per ell.
Pues res, anem a començar en les preguntes clàssiques d'este podcast. La primera, com sempre, com que es diu Bar Trinquet, vinguem d'on vinguem, a veure què mos dius, la teua relació amb el bar. Amb el bar. M'agrada el bar a mi, Soc una criatura prou de bar. Eres rata de bar. Soc una rata de bar, sí. M'agrada el pessebre. Estàs còmoda en aquest ambient. Sí, pessebre, la parròquia... Sí. No excessivament, perquè sé que, també té els seus perills, no? Però sí, me sent còmoda. De dijous a diumenge soc xafar-lo prou. Arriba el dijous i dius... Sí, ja pica, no? I diu, una cerveseta... A quines hores? Per a mi sempre a partir de les 7, 7 i mitja, 8, no? Ixa cerveseta de la vespraeta després d'acabar de treballar i els caps de setmana tot el dia, no? O sigui, la del migdia del dissabte. La forma de socialitzar... Dia del dissabte. Un poc jo crec que... També, la nostra forma de socialitzar, així... A l'hora de l'Àngelus, no? Que diuen... L'Àngelus, molt bé. M'abuelo era molt fan de l'Àngelus, segons diu ma mare. No sé, anava ja al bar Mena i al cantó, a l'Àngelus. I també tinc que dir-te que m'agraden els bars estos en solera, saps? Per exemple, en Ontinyent n'hi ha uno que obre a les 5 del matí, no? És este bar de treballadors i jo sempre vaig a fer-me el cafè allí. Me sent còmoda allí. Molt bé. Vas per a començar a treballar. De nit encara? Ara ja no, perquè ja no treballo en la fàbrica, però sí, quan treballava en la fàbrica, a les 7 i poc, passava pel bar Càndido, cafè en llet i... I a la marxa. Exacte. Crec que és la resposta més transparent que ens han donat sobre això i no és tan difícil. No és tan complicat. No sé, és com que... Ens dona pudor dir que anem al bar. Sí. De fet, jo ho vaig verbalitzar moltes vegades. L'altre dia a Julio li vaig dir, anem a veure. És que mos coneguem. Vull dir, tu has dit també bar en període, vull dir, antes de les 10 de la nit, però a partir de les 10 de la nit, 12 bars, pubs... Això també compta, vull dir, aquesta relació també... Però igual ara ja no sé, ja tenim una edat que ja no és... Jo crec que fa uns anys... Parlant per tu? Sí, parlant per mi. Però has posat tots en el mateix sac. Bueno, però tu també... No ho sé. Però sí que és veritat que ara, lo de fer-te la cerveseta abans de sopar... Correcte. O l'Àngelus, que dius. Això no falla, potser de nit... I els diumenges. Vull dir, arriba una època en què els diumenges a migdia... M'encanta això. Clar, els diumenges a migdia antes no existien i arriba un punt en la teva vida que de repent n'hi ha 4 setmanes seguides que estàs fent el vermutet el diumenge. Totalment d'acord. Sí, jo crec que és a partir dels 30, no ho sé, però en el meu cas ha sigut a partir dels 30 i pocs, tal. Sí, hem canviat un poquet els horaris, però no les costums. O sigui, m'entens el que vull dir, no? Que al final el punt de reunió és el bar, en el meu cas Sant Domingo, la plaça on està el Jauja, i allí. Molt bé. La segona pregunta típica, clàssica, és la relació en el trinquet. Pues jo m'he aficionat a la pilota relativament major. Perquè o sigui, eres aficionada a la pilota? Sí, m'agrada anar a veure partides i també m'agrada jugar com a aficionada també. Però la meva relació amb la pilota ha nascut tard, en veritat. Jo crec que vaig començar en 29-30 anys, fa poc, relativament, no? I fins aleshores m'havia arrimat alguna vegada al trinquet del meu poble i també en el meu poble es juga en un carrer que es diu el trinquet de Sant Joan. El trinquet de Sant Joan és el carrer. El carrer, sí. I a més està encosterat, que és algo prou en Cosentaina també, quan vaig veure una vegada una partida al carrer, també també estava ben empinadet. En la Marina passa prou. Ara no recordes si és... Ostres... No me'n recordaré, però sí que hi ha carrers exageradament empinats. El d'Ontinyent està bastant... Exacte, el d'Ontinyent juguen a llargues i també està bastant empinat. Però juguen a aquest carrer bàsicament perquè no hi havia vivendes. I es trau de baix, clar. Exacte. Això és com els cotxes, no? Té preferència. Exacte. Si traus dalt ja és massa avantatge. Ahí, pum, des de dalt. Que bàsicament es jugaven a aquest carrer perquè no hi ha vivendes. Són les parets de les finques però sense finestres, no? Aleshores no hi havia perill de trencar res. I llevat d'anar a veure algun dissabte per la vesprada les partides ahir a aquest carrer, no m'havia arribat mai al trinquet fins a que vaig tindre 29 anys. I per què va ser? Vull dir, què va ser el... Pues va ser un diumenge de comboi, això que on es fem la cervesa? Pues n'hi ha una partida bona en el trinquet d'Ontinyent, tal. Pues mos fem la cervesa allí. I vaig anar i, clar, em vaig quedar... És que la primera vegada que se va... Em vaig quedar flipant. Claro, entre que jo soc jugadoreta, que m'agrada... Claro, sí. Pues això, que es van ajuntar ahí con varios elements
que me cridava molt l'atenció, entre altres l'esport, perquè m'agrada, a més és un esport en equip que encara m'agrada més, amb les seues normes, no? A més algo tan propi nostre com és la pilota valenciana, estaven amics, podies beure cervesa dins del trinquet. Un poc també per activisme, a lo millor. Sí, clar. Entonces, però no forçat, realment. No, clar, sense... clar. Sí. Aleshores és que es va... l'activisme forçat, que gossera. Tampoc. Total. Aleshores, com que es van alinear ahí diverses coses i, pumba, em va entrar el cuquet. Però en Ontinyent el trinquet és el que està en el poliesportiu, que no entres pel bar. És més d'estos més moderns. Exacte, vas al bar que està dalt, agafes la cervesa i tornes i entres. Sí, és més bar de poliesportiu, no? És només per a les partides, vull dir, no pots anar a esmorzar un dia... Al bar? Al bar del trinquet d'Ontinyent, se pot. Bueno, però és el poliesportiu. És el bar del poliesportiu. Correcte, entonces és la piscina d'enfront, el trinquet baix i el bar està com en el centre. És el mític bar del poli. Exacte, el bar del poli. Molt bé. I d'aquest moment cap ací? A tope. Jugadora, públic, creadora de contingut... Sí, ha anat tot un poc a la mateixa hora, no? Perquè vaig començar a anar a totes les partides que me pillaven partides professionals, tant masculines com femenines, i ahí ja me vaig començar a enganxar més. Però, claro, tenia la visió de dir, estic veient des de fora. Jo vull estar ahí baix. Clar, tu volies provar, no? Jo volia provar, i en Ontinyent no hi havia equip femení. Aleshores vam manejar ahí 4 fils i ens vam ajuntar 6 o 7 xiques i vam començar a jugar. Molt bé. No, bueno, ara no sabia jo que es jugava a llargues i a raspall, no? Sí, són les dos. Vull dir, allí l'escala i corda no. Així, abans has dit que no. Jo crec que Castelló estem un poc ahí en el punt de que el xúquer marca la frontera, però estem tan pròxims que així sí que s'ha jugat molta escala i corda. I encara es juga, però normalment més a raspall. Sí que s'ha jugat, però, clar... El xúquer és frontera lingüística i... El xúquer és frontera de moltíssimes coses. Per exemple, el xúquer mos separa d'Alberic. Molt bé, gràcies. Gràcies, Riu Xúquer. En Ontinyent sí que ha hagut alguna partida d'escala i corda, però el principal sempre ha sigut raspall, llargues, i en el mateix carrer, galotxo també han jugat. De tot. Però, i clar, els trinquets prop són Castelló de Rugat? Castelló de Rugat és un trinquet prou important, porta partides bones, i així en la Vall para de contar. Sí, no? Així com a trinquets importants i grans. És estrany, no? Sí, jo també. En Quatretonda hi ha bastant afició també, però més a nivell escolar. Benigànim també. Però així com trinquets importants, trobo que el de Castelló de Rugat és el més, sí. Molt bé. I última o penúltima pregunta clàssica, perquè a lo millor ne clavem una altra quan m'ho repetisca. Perfecte. Si la repetim 2 vegades ja és clàssica. Sí. Però bé, anem en la clàssica de veritat, la relació amb les travesses. M'encanta apostar. Jo soc titular de l'entrevista. Aposte i no tinc vergonya de dir-ho. En jugues diners. M'agrada, m'encanta. Només en la pilota, ara de repente. Sí. No. Només en pilota. Res d'escurabutxaques, ni partides, ni els aparatos estos que n'hi ha ara d'apostes esportives. No. Jo només jugué quan estic en el trinquet. Que al final te'n jugues teus... Bueno, jo vaig veure un vídeo que et jugues 20 eurets. 20 eurets? No? És que, clar, Baldu, des d'ací... t'estime, no? Baldu, pues això, sempre que està ell... Baldu és un trinqueter, un marxador que és molt actiu, és molt animat. T'has de forçar tu per no jugar-te els diners si està Baldu, és que... Clar, i a més a mi, metent la butxaca, perquè com és, ai, la xica guapa d'Ontinyent, no sé més, i pues mira, me guanya. I Baldu ha sigut dels pocs que ha tingut... A mi no m'ha dit guapo mai, veus? Bueno. Ho fa perquè, ja saps, les dones no solen jugar molt, m'he fixat en els trinquets, és una cosa més d'homes, no? Simplement perquè quan he anat a cobrar, perquè he guanyat alguna travessa, només però jo crec que també ahir n'hi ha un component d'haver fet hores, perquè a mi me passa, a mi no me crida l'atenció jugar més diners, i crec que és perquè vaig molt de tant en tant, al final si vas moltes vegades estàs allí. Bueno, és un al·licient més, no? Exacte, ho veig tal qual. És un al·licient per a veure la partida un poc diferent. Jo no sóc gens neutral, ho he de dir, sempre me posicione... Vols que guanyen uns o altres, jo sí, no? Me costa molt ser neutral en tot en la vida, en veritat. Aleshores, és una cosa més en contra de la meva neutralitat, que... Bueno, però no està mal perquè en la pilota, com jo crec que passa en quasi que ningú esport, el públic forma part del joc, vull dir, te pots emportar una bona pilota i fa que estigues més atent segurament. Sí, el que sí que m'agrada és, evidentment, m'agrada veure una bona partida, no? I aplaudixes els 15
jo me trenquen les mans a aplaudir, tant si vaig a rojos, pues, si els blaus fan un 15 espectacular, pues, me partís les mans a aplaudir, o sigui que en aquest aspecte sí que soc neutral, però tinc certa debilitat per a alguns jugadors i quan juguen pues, m'agrada pues, a vegades pues, això, ficar 10 o 15 orets. I creus que has guanyat més o has perdut? He perdut més, sí, però completament, perquè sempre aposta amb el cor, sí, perquè aposta amb el cor i no amb el cap. Yeah. Perquè jo estic veient... Saps què passaria? Que si apostares en el cap segurament quedaries igual. Sí? No ho sé, perquè sempre tira a apostar, no? I dic, bueno, sé que avui, per conforme està la cosa o perquè ha començat ja la partida, perquè clar, tu pots anar apostant conforme la partida va succeint, no? Això anava a preguntar-te, has travessat alguna vegada has donat de 5 o has pres de 5? Sí, m'han donat de 5, sí que això... Clar, tu vas a travessar i dius, no, jo vull que guanyen estos, però de repente el marxador te diu, no, oblida d'això, que estem ja en un moment de la partida que això ja no existeix. Correcte. Has de travessar per... Correcte. I ahí és on arriba el moment que has de treure la llibreta, exacte, fer un estudi, a veure com funciona. De fet, Baldu ha sigut dels pocs que ha tingut la paciència d'explicar-me un poc, i així no, i tot me costa d'entendre, perquè també... Però sí, alguna partida me diu, va, te done de 5, perquè aposta i dic, ai, no ho veig clar, no sé què, va, donem de 5, va, doncs sí, dona'm de 5 i tal. I he perdut més que he guanyat perquè aposta amb el cor. És important sempre dir-ho a la gent que vulgui travessar, que sàpiga que va a perdre més que a guanyar. Sí. I no volem que digues molts noms, però Ivan, suposa que al ser d'Ontinyent sí que és dels preferits, no? Sí. T'ha fet guanyar o t'ha fet perdre? Ivan m'ha fet guanyar i m'ha fet perdre també, bueno, però com tot. Clar. Ivan, clar, al ser del poble, pues, jo agrane molt poc a casa. Ivan ara està en molt bona posició. Està segurament el millor rest. El millor rest, diria jo ara mateixa, sí. Aleshores, sempre que juga ell, me dona igual si juga blaus o rojos, sempre aposte a ell. Molt bé. Bueno, perquè soc un poc, pues això, agrane cap a casa, cap a Ontinyent. Molt bé. I avui mos ha pegat per ahir. Sí. I han dit, per què no preguntar-li també una pregunta clàssica a la nostra convidada, que és la... Aquí li ho van fer a Ricard. A Ricard. A veure. Si tens alguna opinió impopular del món de la pilota, tu que ja estàs tant de temps clavar en este món. A veure, sí que tinc una popular opinion. Un popular opinion. Popular opinion. Més que, sí, o una popular reflexió. I és algo que me crida molt l'atenció i lliga un poc en el que vos estava dient, que me costa molt ser neutral, no?, en tot. I en el món de la pilota també hi ha algo que me crida molt l'atenció, tio, i és, siguent un esport tan identitari, tan nostre, no?, tan localitzat, que mos diferencia sí, tant que mos diferencia, que mos identifica com a país, no?, és algo cultural nostre. És que veig molta bandera d'Espanya en les trinquets, tio. Veig molta bandereta i veig molta coseta, saps? I és algo que me crida molt l'atenció. Però jo crec que això sociològicament, algun dia portarem un sociòleg o un antropòleg, jo crec que se podria explicar d'alguna manera, perquè jo crec que també hi ha molta gent que li agraden com tradicions molt arraigades a l'imaginari espanyol. La relació de la pilota i els bous està també prou... I hi ha molta gent, jo crec que és per això, perquè aquesta cosa de la tradició, de no canviar, no? Però és que, clar, jo estic molt d'acord en el que dius. Però, clar, és un lloc, un ambient, un tret tan diferenciador o sigui, el que portes tu en la polsera volia en el seu moment que això haguera desaparegut, que no existirà la pilota o que no existirà la llengua que se parla en les partides i tu estàs ahí... Prohibido blasfemar. I tu estàs ahí disfrutant perquè t'agrada molt una cosa, que t'agrada perquè eres valencià. O sigui, si fores, no sé, extremeny, no t'agradaria. I estàs ahí fent propaganda a l'enemic. Sí. A l'Ardellan. Per a mi és algo que a l'enemic que se mantenga. Bueno, sí, no, que se mantenga l'enemic, entengueu-ho com vulgueu. Exacte. Pues sí, és algo que sempre m'ha xocat, no? Com aquesta ideologia política, no? És un poc generalitzar, però ja m'enteneu, no? De tota aquesta gent que té esta, pues, que els veus, bandereta d'Espanya en la muñeca, tal qual, i que siguen tan aficionats a la pilota, després te parlen valencià, clar. I a mi és algo que, bueno, des de fora m'ha cridat l'atenció. No sé si és un popular opinió, però sí que és un... També al final n'hi ha molta gent així que està allí i lo de les travesses i els diners també els agrada molt, i al final els diners, la gent que sol tindre diners, el capital està en mans de qui està.
Ostres, pues ahí ho dice, no? Una És reflexió un com a tema... mínim que poca gent segurament s'atreveix a dir o no ho han pensat. no ho han pensat, us dona igual. Crec que sí que és algo que més d'uno pensarà, no? I que no se diu molt o què. Home, jo sí que ho he pensat. Però jo l'altre vaig veure una bandera d'Espanya, una bandera d'Espanya republicana i una altra bandera d'Espanya com seguits. I ben avinguts, la veritat. Ben avinguts. Sí, en aquell moment sí. Sí, en aquell moment sí. Vull dir, no estem en guerra, per sort. Sí que estem en guerra, el que passa Sempre que... cultural, no? Encoberta. Diuen guerra cultural. Vull dir, ells l'estan fent, no paren de fer-la, però bueno. Pues ahí ho Fem dissem. el que puguem. Molt bé. M'ha mullat, m'ha mullat. M'has mullat. Sí, Bé, anem a continuar en les preguntes La xerraeta. no clàssiques. Bé, fa un temps que et veiem a les xarxes socials, però com vas donar el pas a fer contingut, en principi sobre el camp? Entorn rural. Sí, és que no sé si en la presentació que hem fet ha quedat prou clar, però bàsicament la gent el coneix perquè fas contingut per a No sé, on expliquen. Instagram... Sí, porta vivint en una masia xicoteta 13 anys, més o menys, no? I aleshores tot el procés d'haver viscut allí era una masia que estava en unes condicions regulars, podríem dir. Aleshores, el primer que vam fer va ser ficar-la en condicions de vida, d'habitabilitat, podríem dir, i tot això va portar molts anys de feina, en fi, un esgotament, tal, fins que fa un any i mig o dos, com que la cosa vaig veure que ja jo també estava més tranquil·la, no? En la feina, més estable, i com que tot s'havia calmat. En la feina que no és ser llauradora. No, clar, en la feina la que me dona el sou, podríem dir, no? I res, aleshores vaig veure que era un lloc ideal per a començar a crear contingut, perquè viure a Aixina és una font de contingut inabarcable i inacabable, perquè des de que fas planter de tomata fins com arregles una paret amb morter de calç, o és que qualsevol cosa que faig és susceptible de gravar-ho sense... M'agradaria no haver caigut, crec que no ho he fet, en el folklore i això més... No, a mi no m'ho pareix, clar. O vist com si fora algo... és un ofici, no? Més que res. A veure, és que viure en una masia o ser masover o com vulguis dir-li, són com molts oficis en uno. Molts oficis junts, clar. Has de fer moltes coses, clar. Exacte. I a partir d'ahir també és veritat que a mi personalment m'agrada la etnologia, m'agraden els objectes antics, m'agraden totes aquestes coses de tradicions dels pobles i tal, i vaig dir, vale, doncs m'agafé temes i vaig tractant-los en vídeos d'un minutet i mig i trobo que ha tingut bastant bona acceptació. Vaja, que tampoc has de pensar molt, de què parleu avui, vull dir que van eixint... Els temes van eixint, de fet tinc més temes de temps que puc gravar-los. Mira, i ara que has dit de l'etnologia, no? Tens alguna ferramenta preferida? Home, sí, a mi jo soc el forcat, és la meva... El forcat. El forcat és... Clar, així a lo millor passa que 10 quilòmetres de distància se li diu d'una manera diferent o no sabem no, clar, suposo, que no sabem el que és, que serà... Doncs molt ràpid, ho dic? El forcat són 2 barres que s'enganxen a un animal, a una haca o a un macho, no? I darrere tenen una esteva que és com un mànec, i del mànec baixa una punta. I aquesta punta es clava baix de terra per a llaurar la terra, no? I el forcat és una punta, exacte, és per a obrir. I diguem que el forcat és l'eina més antiga que s'ha trobat de tracció animal i ha sigut fonamental per a l'evolució. Sí, i ha sigut fonamental per a l'evolució humana, perquè el forcat el que fa és aguardar la saó, no? O sigui, té una sèrie de beneficis treballar la terra amb això i és com, diguem, la mare de totes les ferramentes. Seria el precedent del retobato? La funció és diferent, però sí, un poc la idea és com que és la ferramenta... per antonomàcia, no? Per antonomàcia. I si la més vegades, avui? Sí. Bueno, pot ser. Això, no sé. Antonomàcia és la paraula per antonomàcia d'este podcast. Els ibers ja la gastaven, vull dir que per a mi és la ferramenta fonamental de l'evolució agrícola. I això tu vas a l'Heroi Merlín. I ja està. Sí, un forcat per un macho d'1,70 a la creu. A la cooperativa, no sé d'on... O se fabrica posta, un ferrer, no? O un ferrer. Ara o els recicles d'algun lloc que sí que els han guardat, que sí que n'hi ha gent que té curiositat per guardar-se les ferramentes i les té en molt bones condicions, o si les tens que fer de zero, un ferrer. I quanta gent diries que l'utilitza activament? A dia d'avui, sí. En el primer món,
Sí, en el País Valencià, va. En el País Valencià. Molt poco. N'hi ha molt poca gent que utilitza l'atracció animal, que també és algo molt valencià, per exemple, i passa com en la pilota, saps? Que també hi ha ahí... El món del tir i arrossegament, Eso es. Que trobes a gent tal i a gent qual, saps? Bueno, i... Parlarem també algun dia dels colombaris... Bueno, és tenim una fauna, que meravella, per favor. Està molt guai. Sí, doncs això és... N'hi ha molt poca gent que treballa en animals, però la poca gent que treballa, que jo conega, que al final mos coneixem un poc entre tots, treballa molt bé i fa una feina, baix el meu punt de vista, superinteressant, que és preservar un poc aquesta manera de treballar també molt valenciana. Però igual és també, entenc jo, que perquè cada vegada hi ha menys minifundis, anem a dir, no? Perquè, correcte. Clar, suposa que si tu vols treure-li rendiment al teu bancal i tens moltes fanecaes, pues, sí, tens que tirar el tractor. En un forcat, dius... Sí, el cavall o el macho està pensat per a trossos més menuts, no? Unes quantes fanecaes, però també té els seus beneficis, no? Unes poques fanecaes es pot treballar millor en animal que en Quins tractor. Quins animals tens? Un aca i un burro. Que guai. Molt bé. Va haver algun, ja canviant de tema, sí. Va haver algun vídeo que fora com un punt d'inflexió per a que més gent et seguira o tingueres més tirar? Pues n'he tingut dos. Uno que explica el funcionament d'un botijó, tan senzill com això. Que mai millor dit, sempre, no? Sempre tan senzill. I diu, eres més simple que el mecanisme d'un botijó. I no és tan simple. Mentira. No? Fa un Home, procés no, endotèrmic que és un flipe. Té hasta una fórmula matemàtica. Un botijó té una fórmula, és una equació diferencial. I quan es va crear el botijó ja es va pensar en la... l'equació va vindre després. L'Ilandre després. Wow. És que, claro, a mi és que aquestes coses... El compartirem, el vídeo este, no? Sí. Bueno, ja la gent que mos segueix a nosaltres ja haurà vist que el busque. Pot ser, o podeu buscar-lo. Estarà prou cap avall. Estarà prou cap avall. Sí, pues el mecanisme del botijó es veu que va cridar molt l'atenció i aquest vídeo va marcar ahir un abans i un després. I després també he fet uns quants sobre algo que jo ho tenia completament assumit i he trobat que no, que hi ha que explicar-ho. La temporalitat dels aliments. Quan toca menjar cada cosa, no hi ha tomates tot l'any... Fruites d'hivern, no? Aquest tipus de vídeos també han tingut molt bona acceptació. Jo he de confessar que porto quasi un mes menjant nispros. Meló d'Alger. No. Què dius? Bueno, Albert Cox, ara Albert Cox. Ja ho sé, jo sé que ho faig mal, però clar, ara, pues, per lo que siga, ma mare me'l presenta davant. Ja, i no li pots dir que no, s'entén. I jo pregunto, però anem a veure això, pues, d'Almeria, no? Però ja es dirà, no és de tot l'any. No, però és d'Alger. El de tot l'any són els verdets o els groguets, que també tinc un vídeo d'aixos de... És que el meló... Perquè hi havia una varietat allí, no? En Ontinyent tenim el meló d'or, que és un meló groguet molt dolç, de secà. Sí, ho vaig veure també. I es diu de tot l'any, no perquè es cultive tot l'any, sinó perquè aguanta tot l'any. Que això és la diferència. Se penja, no? Exacte. Se penja en els filets. És que ahir vam anar a la presentació d'un llibre de Sergi Durbà que aprofitem... Premi a la corda. Premi a la corda. Però que no va de pilota, encara que té alguna entrada de pilota. Sí. I hi ha una entrada, és com un dietari, va dir el presentador Toni de l'Hostal, que fa... Gran cantautor. Gran cantautor. I va de la Zeta, són entrades, i Sergi Durbà reflexiona. I es veu que hi ha una entrada que reflexiona sobre... Ostres, que ara no recordo el nom. Claus que... Els penjadors de meló d'Alger. Sí, doncs també tinc un vídeo d'això. Quin nom té? Té algun nom específic, no? Clau per a penjar el meló. No, sí, és veritat que va dir un nom. Doncs jo això no el conec, ho buscaré. Però ensenyen el vídeo fer el nyuc en el fil de pita perquè no se te toque el meló i pugui aguantar tot l'any. Pues coses d'aixes en Instagram, saps? Això i skincare, saps? És com... Passes el meu reel i de repente skincare. I també preguntàvem abans que has divisant el tema dels cabells, pregunten això, no? Com conserves això? Ai, que risa, sí, clar. El mètode Curly. Clar, és que em fa molta risa perquè estic parlant de que tens que guardar la llavor tradicional de la tomata perquè està adaptada al teu terreno, no sé què, comentaris. Quins productes gastes per xica? Em fa molta gràcia. Hi ha gent que va a lo seu, no pot escapar d'això. Sí, n'hi ha altres comentaris que també molt divertits, en plan, no entenc res de lo en castellà me diuen, no entiendo nada de lo que estás diciendo, pero solo converte el pelo y ya tengo suficiente. I es posen allà, es queden flipats. Risa, per favor. El moño. Bé, si arribarà una altra pandèmia més forta, esperem que no, de repente el canvi climàtic apretarà encara més, o l'apagó durarà una setmaneta o dos, o inclús 4 dies, i tot això rebenta, quant d'avantatge ens portes pel fet de poder autovestir-te? Tot l'avantatge. Sí, no? Sí. Perquè, clar, és que no sabem fer res. Bueno, mira, parlant de tot això... He quedat com una flipa, però... No, a veure si dius que fa 13 anys o...
que ja vas començar Sí. un poc... O sigui, tu fa 13 anys, Sí. la teva vida va ser com si haver hagut una... Exacte, i vaig vas dir, tornar al "Me'n segle vaig". XIX. Clar. Perquè no hi havia llum. O sigui, en la masia on vam anar a viure no hi havia llum, anàvem en una bateria de cotxe i un carro i una bombilla, una perilla. Vos va eixir barba d'Amis de repent. Sí, i aleshores era a la cuina, el carro en la perilla a la cuina, no? I així. I no, ara ja molt A millor. veure, tu que dur un cresol. També en teníem, que per trobar la metxa i tot ens va costar perquè és algo que Clar, ja ja no... no n'hi ha, ja no es Però comercialitza en lo menos del mal Berlín, que mos no queden n'hi ha. eixes meravelloses ferreteries on encara queden... Sabeu el que vos dic? Així no, Paula, en tenim una en liquidació des de fa 20 anys. Sí. Soc que ahí estava molt venent fan de les coses. Fa molts anys ferreteries. ahí. Fa molts anys en liquidació, la persona Però no obri. tanca, no tanca. Pues tanca. m'encanta Pren la anar fresca. a les ferreteries que n'hi ha, pues, des de cepets per les rates, totes aquestes coses a mi me donen la vida. Pues això, i fins que després, ja uns anys després, em va millorar molt la qualitat de vida, autosuficiència energètica, Aigua potable. un aljub, coses. Clar. Mira, parlant d'això del canvi climàtic, a veure què penses tu, perquè jo l'altre dia Vicent va dir una cosa que no estic molt d'acord, el tema de les mosques blanques. Diu que el canvi climàtic, va dir ell, fa que ara hi hagi més mosques blanques. I jo no sé si és exactament aixina, però sí que recorde que una volta van fer unes entrevistes a gent major i destacaven molt que abans, quan ells eren joves, hi havia molt més pardals, els cridava l'atenció. Pardals. I insectes al mateix temps. Jo crec que ara hi ha menys que mai. Altra cosa és que de sobte hi hagi una plaga concreta perquè segurament els pesticides, no? Es carreguen la resta i de sobte és una perquè... Jo, de fet, enguany observe que hi ha més pardals, no sé si és veritat, però sí, és possible que si hi ha menjar per a Més aquests insectes. aus, no ho sé. Però sí que pot ser que hi hagi més mosques pel canvi climàtic o no. Lo que sí que puc dir-te és que tinc un bon amic, Nando Durà, que és agricultor així al El costat coneixem. en Albalà de la Ribera, i l'altre dia comentant, sí que va dir que la mosca, abans, finals d'agost, que ja Però comença... mosca blanca, estem Sí, parlant. que ja comença a refrescar, no? Sí. Finals d'agost per la nit ja rebequeta sempre, no? I ara cada vegada l'estiu va durant més. Això sí. I per tant, els insectes que viuen en a gust, en calor, cada vegada duren més. Entonces, el que sí que va estar comentant més és això, que abans fumigaven o com es tractaven per a aquest tipus d'insectes molt abans i s'acabaven molt abans, i ara les plagues cada vegada van durant més. I això sumat a les que venen de fora per importacions, També, clar. que també ahí és més clar i com un bon empastre. Bueno, això és el canvi climàtic i la globalització. I la globalització, tot clar. junt, Bueno, pues, i també... Són moltes coses. Perdona, Ulisses, per no haver enumerat tots els factors No, que però clar, és com provoquen que tu l'aparició de la mosca blanca Sí. així Si en el tenies nostre molta terme. mania Perdó, de la demane mosca blanca, disculpes. torna a pensar que és perquè és blanca. No, és impressionant. De fet, ara ja fa calor, de veres. I Hem ja tingut no, molt ja bona no, primavera, I ja no eh? se'n veuen. Ja no es veu la mosca blanca, ja s'ha acabat. Tornarà a aparèixer en El setembre. que també hi ha i ja molta... Ara també, bueno, no sé, però abans els seguros agraris, no?, i tot això, se feien per a pedregades i tal, i ara se fan per a pedregades, per a gelades, per a no sé què. O sigui que els... Tenim més hi ha, perills. No? sí, n'hi ha més fenòmens climatològics més extrems que abans, no? Sí, bueno, Sí, ja ho això vam veure. segur. Sí, segur. I n'hi hauran. Bé, Vicent, què el pareix si anem ja a la pregunta del convidat, de l'anterior... Bé, m'has pillat un poc a Clar. contrapeu, però sí, clar. Sí, de Saps Julio. que sempre el convidat anterior mos deixa una pregunteta. I en este cas, En Julio. este cas és va Julio dir- Cebolla. sí. Ahí va. Julio Cebolla. Quin és el pitjor lloc on has cagat? I si no vols contestar-la, quin és el pitjor lloc on has fet l'amor? El pitjor o el millor? El pitjor. Igual el pitjor. Bueno, contesta el que vulguis. Vale. A veure... No vol pensar dos voltes, és com que la tenia preparada. Clar, és que és com a que... O sigui, diu, si no vols contestar lo de cagar, te posa un poc menys compromesa, que és follar. Home, A veure, l'ordre haver tingut que ser el contrari. segurament al revés. No? Sí, Cadascú. pues a veure, no sóc una tia així massa pudenta, saps? Vull dir que no tinc massa manies, però vaig a contestar a la primera. La teua pròpia masia, a lo millor. No, a veure, no. Podria dir que el Vinyarroc, És un bon... Resposta prou clàssica, És un esperable. Vinyarroc
És, Sí, no, és un lloc que els vàters estan fatal. Molta mosca blanca per allí. molta mosca blanca, molta gent. No he tornat al Vinyarroc fa temps. Sí, podria dir que el Vinyarroc, però mira, saps què? Que Policlín, aquesta no? resposta podria valdre pa una i pa l'altra. Resposta doble. Molt bé, ostres. Uf, molt bé, molt bé. El pareix, Julio, el pareix. Molt bé. Pues hem acabat en la xerradeta, en l'entrevista. Anem a fer-te abans del clàssic joc del trinquet, la secció ja Sí, més per que mítica. antonomàsia. Vas pel carrer, has escoltat l'últim joc del trinquet que li van fer... No? A tu no t'ha passat, Ulisses? No. No, a mi tampoc. Però, òbviament, anem a fer-te un altre joc que a Julio li van posar en el programa anterior, en esta diatriba, li van dir baqueta o trompeta, Baqueta o trompeta. que era un joc on tenien que parlar un poc de la seva vertent musical, la seva vertent fotogràfica. La secció que t'hem preparat a tu es diu baqueta o bajoqueta. M'agrada. No és exactament el mateix estil, No, és un altre però... format, però el títol va pel mateix. Va pel mateix camí. Tots es van calzar, uns pares en portells ja no revenen les fonts i no quedarà ningú. Granges solars i no quedarà ningú. Bé, en este joc ens hauràs de demostrar que domines els dos àmbits dels que hem parlat, el camp i la pilota. El donarem una paraula i de cada paraula una definició relativa al món rural i una altra definició relativa al món de la pilota valenciana. Ens has de dir quina definició de les dues és la correcta, val? Bé, hi haurà diferents nivells de dificultat, eh? Primera paraula, frare. Val? Vale. A. Rama borda i parasitària d'un arbre fruiter. O B. Columna vertical de metre i mig d'alçària ubicada en els dos angles entre la paret frontal i les dues muralles per poder jugar a la modalitat que du el mateix nom. Vaig a quedar-me amb la B, frare, la de la modalitat. Correcte! És una modalitat de Castelló, pot ser, no? Sí, Sí, és és una com modalitat de Painamunt. De Painamunt, però... O no tant Painamunt, Estan construint, per exemple, en Beniparrell, Ah, mira. n'han construït Què vol Jo dir le- Painamunt? De Painamunt Això és és el com que es diuen refereixen ells mateixa la gent de cap amunt. Ai, que gràcia, Sí, no ho havia això sentit mai. en esports i en la plana alta i tal. Máximo M'agrada. segur que diria... Máximo segur Máximo, que... Painamunt. Ai, no, Máximo no Massa tant perquè és bar. plana baixa. Això ho diuen ja a plana... Massa pa. Massa pa. Això ho dirien en esports. En esports, en la plana alta també, en Maestrat. Benlloc, per exemple, que és on M'agrada, vaig veure m'agrada. jo. En Benlloc vaig veure, perquè el nostre amic Ricard, convidat, Sí. jo el vaig etiquetar una vegada com a trinket en un anglicisme, trinket hunter, perquè li agrada molt al poble que va, pregunta, sí, anarem pregunta a a la gent, n'hi ha alguna casa que tinga en el corral, en el no? corral algun frontó? I de repente la gent li diu que sí. Que- I vam anar a que un en xulo. Benlloc, en un fes lloc, i estava com en una cotxera, és que no sé com es diu en valencià, un sòtano, un Soterrani. soterrani. Però era un soterrani. Sí, estava com cap a baix. I tu veies perfectament els dos frares ahí Xulíssim. posats en la paret. Que guai. I és una modalitat molt divertida, Molt divertida, la de veritat, perquè és molt imprevisible. No conec la modalitat, però sí que he llegit algo sobre És frare. de joc indirecte, no? Que és, Sí, frontó. és frontó, és contra la paret i té els dos frares que ho fan un poc més Que xulo. atractiu, està guai. Bé, la segona, jo crec que aquesta també serà... Però no coneixies aleshores, frare. No te El sonava. nom Sí, no, li sí, sé que sonava, és una li modalitat, Vale, però vale. no Bé, sé ni les normes. Esta jo crec que serà fàcil. vale. La segona. Anem a veure. Repom, taronja o fruit de segona flor i de pitjor qualitat, o pilota que després de rebotar a la paret del dau o del rest no ix en la direcció prevista i provoca l'errada dels jugadors. Per tant, pues se pot dir que esta taronja és de repom o que aquesta pilota així de Esta repom. pilota així de repom. Per això l'he Està ben errat. tret, però a veure, me sona, encara que jo, la meva zona Que no allí és sou de molt secà, tarongera, sí, nosaltres som més d'oliva i raïm, però diria que la flor de segona flora... Ai, la fruita de segona flora? Fruit, sí. Molt bé, molt bé, molt bé. Podríem tindre un botonet de... Ja, Algo bueno, de- sí, però és que No, ja no, saps com tenim som els en mitjans este que tenim. Pues sí, és una paraula que així s'utilitza Així molt s'utilitza per dir això és de repom, això no val res. Correcte. Bé, tercera paraula, no sé quantes arriben, ne tenim moltes, a veure quan mos cansem. Vale. Sí. Tercera paraula, alfarrasar. Calcular a ull la quantitat o el valor, especialment dels fruits en verd, d'un camp abans de la collita, o bé, pronosticar el resultat d'una partida abans de començar-la. Ostres, Isa sí que no me la sé. Ara vaig a... Tire moneda. No coneixes la Moneda paraula a l'aire. alfarrasar? No te sona? No. Tire moneda a l'aire i dic la A.
Correcte. Ui. Correcte, Ui. correcte. Però és El la... que passa Ara. Ai. és que la B també és correcte. Oh, vale. Clar, Que bona. en part és Ja el no se mateix, m'oblida. el fet de calcular, no sé què, o pronosticar, és com... Exacte, claro, que segurament una cosa vindrà de l'altra, no? Exacte. Sí, que va ser abans, no? Exacte. Segurament lo del camp. Sí. Sí, a mi, alfarrasar és una paraula de procedència àrab, claríssimament. Sí. Que xula, Mon pare, m'agrada. que era collidor taronja, alfarrasava molt. És que a mi és de fet de les paraules que més m'agraden. És xulíssima, m'encanta. Ahir n'hi ha... Bueno, també tenim amics que ho fan molt. Raimi li agrada molt alfarrasar. Sí. Així n'hi hauran 1.500 persones. Ai, jo Això també és ho faig. alfarrasar. Jo també ho faig en els concerts. I dic, sí, quanta gent n'hi haurà. Sí. Sí. 1.000 operaris. S'entreté Ai, pues mira, intentant ja sé saber que té quanta nom. gent. Alfarrasar. Perfecte, me la quede. Ja En ese Sonora, que quede clar. Alfarrasar. Alfarrasar, ok. La gent que tinga com es diu això? El benefici evolutiu de poder fer la S sonora, que el privilegi, volia dir, el privilegi evolutiu de dir les S sonores, que ho faça. Ja saps, estàs en alerta de que hi ha paraules que poden ser. Poden ser les dues. Però clar, si diu una, ho encertat. Clar, ho han encertat. Bé, la quarta. Xarugar. Llaurar amb un aparell de ferro, sobretot en conreus en què els solcs s'han de fer molt profuns, com ara en l'arròs, o colpejar la pilota amb el dit menut de forma defectuosa. Isa trobo que la A segur... Nivell facilíssim per a tu. La A segur, Sí, ho tenia perquè clar, a feia més cara de que ho tinc tenies claríssim. tinc una xeruga en casa, o sigui, l'hem utilitzada, o sigui... Però ara, quan estigues jugant a pilota i li pegues en el dit gorrinet... Però també és lo altre? No. Ah, vale. S'ho ha inventat així. Vale, El guionista s'ho ha inventat. Però me'n recordaré de vosaltres, sí. La xaruga. La xaruga, sí. Podria ser. Quinta, adobar. Afegir a la terra o a un camp de conreu adobs químics o orgànics per millorar les seues característiques o millorar les condicions del perdedor per a disputar amb més igualtat la partida del resquit. El resquit és com el que queda, no? Sí. Adobar, Pues Isa igual m'atreviria a dir que és doble. Molt bé. Que bé ho ha vist, Que que bé ho ha bé, que vist. bé. No? Colpejar la pilota de manera fluixa, sense força, també seria. També. Jo me'n recordo Adobar que la quan pilota. jugàvem a futbol, Ja es dia que això. en castellà aquí ja no se diu atrallón, així se dia adobar, adobar, fem Molt. l'advertència. És que és una paraula que... És suau. És suau i a la Sí, mateixa ja. hora et diu molt. Que bé molt que les poc. paraules sonen a A lo que nivell són. fonètic com lo que és. Exacte. Com el I que vol adobar dir. és Isa paraula. En anglès passa en zip, que és la cremallera. Vale. Bueno, hi ha moltes coses, no? Ring, En anglès passen moltes coses, és sí. veritat. knock knock, no? També, Tocar. knock, és veritat. En anglès passa molt. Molt, sí. Sí. En valencià també n'hi ha, Mira, per has vist com adobar. algo d'inglès, Eres un poliglota. Pràcticament. En Bacora es va notar, que els vaig entendre Sí. perfectament. Bueno, pues les has acertat totes, Ui, Sí, mira, bueno, jo crec No que me sol passar. així es ve, no te sol passar. Així és, jo crec que sí que és una mostra de que realment de la pilota venen moltes paraules del camp perquè molta gent que anava a veure la pilota Clar. eren llauradors. Tirava mà del seu vocabulari. Clar, Totalment. i d'alguna manera l'agafa per a... Jo crec que ara es complica, a veure, va. Vinga. Bolinxó. Ui, Utensili agrícola, generalment de fusta o metall, en forma de cullera o pala arrodonida, usat per a remoure la terra o cavar. B. Barana de les llogetes, de dalt i de baix, i de la galeria dels trinquets que protegeix els espectadors de possibles pilotades. bolinxó. Bolinxó. Que bonica paraula, també. És que tenim Bolinxó. unes paraules que... Diria... A veure, tinc dubte, però diria que la barana. Per espai que les estàs gastant Estic tota la gastant- seva sabidoria. Després ve el joc del trinquet, que és on realment se te Calla, pararà. calla, no, allò, estic eh? flipant, perquè Però normalment sí, quan em fan preguntes d'això... Jo esta no la coneixia, per a documentar-nos hem utilitzat el llibre un diccionari de Sergi Durbà, també. Sí, però I també hi ha un altre- diccionari de sí. pilota. Saps per què em sona? Perquè en Ontinyent hi ha un home que la diu quan Pete el li bolinxó. pega... I li... Perquè sempre està sentat allí. Sí, algo així, no, quan li pega fa bolinxó! Ah, sí? I entonces Ah, me home, me jo no sonava, l'havia me escoltat sonava mai. de la barana per això. Molt bé. Quan algú li pega al cap, jo crec que també, de forma irònica, diuen bolinxó. Sí, Li he pegat al bolinxó, no. li he Estem pegat- aprenent, eh? Sí, El podcast este que ensenya és i molt entreté. didàctic. Seguim. A veure. Nyagar, paraula que comença amb N-Y. Nyagar. Fer-se malbé la collita per causes meteorològiques adverses, més ha nyagat tot el S'ha enllagat els l'oliva, tarongers. sí. O colpejar fortament la pilota inicial en cada jugada, que això vindria d'una modalitat que es va perdre a inicis del segle XX,
que consistia en... A veure, no estic dient que siga la correcta, Sí. Però molts detalls, de repente, Ai, del segle XX. que bons xics que sou, tio. Se m'ha vist el plumero, però... Que bons xics. Bueno, a veure quina dius, Pues tinc dubte. A lo millor són les dos. A lo millor són les dos, però no, realment no la coneixia esta, o sigui que haguera pogut dir la A perfectament. I quina vas a dir? La B. Està bé. Clar, estan totes, Però eh? clar, colpejar fortament la pilota inicial, Nyagar. si una Jo no ho he collita... escoltat mai, Jo tampoc. Però es veu que és una modalitat que es jugava en la Marina i consistia simplement en pegar-li com més lluny millor. Com el joc este de tirar el pinyol, escopir el pinyol com el llum, a veure qui la tira més lluny. Quan més Això lluny, seria ja. nyagar. I era també, doncs això, I pilota. dona igual com li pegares, Pilota no? mà. Si de al bord Això, o lo que conforme fora. vulguis tu. Claro. Però clar, No, la de potser. fer-se malbé la collita, doncs, també podria, per exemple, quan pedrega, Sí. podria ser que nyague, no? Que nyague, més a nyagar. Però bueno, bé. No, Així estic jo justificant. Sono- Sí. Justificant No. la inventar. A veure esta. Sono total. Anem a fer-ne dos més, va. Vinga, va. Aixar. Fer anar arrere una cavalleria o fer-la recular. Aixarrere. Aixarrere. O recular o fer-se arrere per col·locar-se adequadament en el moment de jugar la pilota. Aixar el rest o la pilota. És que és una fantasia. Jo diria que aquestes són les dos. La mare És que que... la tens, tu. Però, Ui, escolta, Georgia! Escolta, és que m'ho heu ficat al querer, no? Bueno, que bueno. diuen, perquè sí que és veritat que quan tu li dones instruccions al teu cavall perquè et vagi arrere o avant, cada un té la seva... Clar, no, el cavall per si no té un llenguatge. Exacte, és el que tu li ensenyes. Clar, li has d'ensenyar, és com els gossos, que no paren anglès. Exacte. No, ni alemà, ni alemà. res. Així és on traguem la carta de la singularitat del nostre poble, de Castelló. Ai, I sí, tenim... Digues. Ai, és que, claro, Te'n recordes? és que sí que Bueno, me'n recorde perquè jo tenia un nòvio d'ací que dieu sí o para. Sí o Molt pare. bé, Sí o pare, molt bé. M'agrada molt. Pues se pot clavar en la Sí o mateixa para. frase. Així arrere, sí Sí o para. Pues, això. claro, això, però em fa gràcia perquè arreu de tot el País Valencià sí que n'hi ha unes paraules que són comuns a tots els... No? A aquestes instruccions que li donen Clar, els Clar, que animals. te la podies inventar, però com a que... Claro, com si volgueres Arribava a dir-li tots. qualsevol paraula a l'animal per a que diguera Clar, para. i el fet de que siga Xiular-li. vàlida per als dos àmbits està guai perquè hi hauria en algun moment alguna persona que tindria machos li diria a un pilotari, així arrere, Clar. tu també. Completament. Parlar-li com un... Clar, com clar. una, Com, com, és que, com a vaca. com és de un cavall. fantasia, això. Claro, és que això junta les meves dos passions. És que és una fantasia. Però tu Moltes la gràcies. utilitzes, no? O algo paregut. Amb el cavall? Sí. Sí. Tant aixa o so... o el que Sí, siga, no? sí. El cio... Sí, Bueno, en veritat és un més ou. és un so, no? Oh. No és com Cristiano Ronaldo, no és un so. No. Sí, i l'Aixarrere també. Aixarrere! Sí. A mi me mola molt el nostre referent, el nostre ídol, encara que a Bacora no li agrada que tinguem ídols. Ah. Les cançons del Botifarra, El Botifarra, els cants sí. de batre, que en Correcte. meitat de la cançó Intercala intercala interjeccions d'estes. Jo, Són com els adlibs, Chiporo! no? Ara en el trap, que es va posar de moda els adlibs. Que fan... Pues el Botifarra diu Michiboro, pel mig, pel mig. És Ja un venia del crac, cant és de que batre, ja és venia lo tot milloret allò. que mos ha passat, el Botifarra. Va, la última. Vinga, va. Resialla. Amb C i doble L. A mi m'agradava també esta. Pues la farem després. Sí, això Sí, no... això, el bo del podcast és que tinguem tot el temps del món. Sí. Resialla. Dansa popular ja perduda que celebrava la fi de la sembra, típica de valls interiors i zones de secà. S'acabava la sembra i ballaven la resialla per celebrar. O jugador o jugadora acabat físicament en el declivi de la seva carrera. Mira la resialla esta. Ja com està, pobret, pobreta. No ho té bé ja, de jugar. M'heu pillat, eh? Esta sí que no l'havia sentit mai. Jo tinc ganes de que falles. la Sí, esta, anem a tirar... Arriba un punt que ja... Tire moneda a l'aire i dic... ball. Els dos, dius. El No, què, el ball. El ball del... Ah, el el ball. ball de la final de la sembra. Per fi has... Vamos, Bé. fallat! Celebrar el fallo, És el Celebrar el fallo. celebrar el fallo. Sabeu Sí. que no s'aplaudixen els fallos. En pilota En pilota no. No, en lleig, pilota no. és veritat. No, pilota no. Però sí, anava a preguntar-te per si coneixes algun jugador o jugadora que digues. Sí, home. No, ja porten este compromís. Jo mateixa. De quina resialla. Jo mateixa. Bueno, mira, el que podem fer, li podem fer una més o
conservar estes... Pa una perquè altra tenim persona. més paraules Ostres, és que ne tenim moltes, moltes per més. a Nando Tenim Durà, 7 o si 8 bé, més. Bé, i un per segon exemple. per al següent convidat, sí, clar. Bé, ha estat molt bé. M'ha No? encantat. Aprenem i entretinguem. I ara seguirem entretenint en el... En el joc del trinquet. Bé, avui tornarem a explicar la dinàmica del joc, encara que arribarà un moment que ja no caldrà, no? Però bé, són 4 preguntes, 4 15 per a fer el joc. Si encertes, si vas en la mateixa ratxa que abans, guanyaràs. Ara se me gira la tortilla perquè ja sabeu que en una partida de pilota, fins a l'últim moment, pot Una girar-se. partida, I clar. jo he vist L'últim remuntar un 20 a 5. Sí? Sí. Passa. Sí, a sí. voltes. Pot passar. Bé, primer 15. Ivan Dontinyent és ara mateix una de les màximes figures de la modalitat de raspall. El 2018, amb només 16 anys, encara és molt jove, va dir en una entrevista que jugava a pilota per culpa de... Opció A. De qui? Son tío. Opció B. L'Alqueria Blanca. Opció C. Juan Carlos Ferrero. Opció D. Georgina Moyà. Clar, en el 16 no jugava, això ja... No. Has dit que no, no. encara no jugava. Encara no. Home, diria que són tio, però... És que Juan Carlos Ferrero juga a tenis, que és del meu poble, també. Ai, m'heu ficat en un No sé, poble. Tu sé. diries que és del teu poble? Bueno, és mig de Villena, no? Sí. Sí. És més Bueno, de però el Villena, cognom que és jo. molt d'Ontinyent, no? Sí, Ferrero. a veure, ell és nascut en Ontinyent i tot, però la seva carrera El professional mosquito, la va fer... el mosquito. Sí, sí. Juanqui, la va fer en Villena. Vale, a veure, per tant... Per tant, diria son tio. No. No? L'Alqueria Blanca. Què dius? Increïble. Ivan, Això això no no. ho sabia de tu. Que fort. Tampoc, crec que a a veure, lo millor- tampoc és col·lega meu, el conec, però... Ja, Saps? Jo crec que però ni ell és- serà conscient a lo millor d'això. Clar, perquè, bueno, segurament en l'Alqueria Blanca juguen a pilota. Sí. Sí. I ho va Segurament veure... no, segur, sí, el sí. protagonista... Jaume. Sabeu que jo no he vist l'Alqueria Blanca? Jo tampoc. Però en Pilota Viu farem un article perquè van arribar a eixir pilotaris, recorda Pujol, va eixir... Crec que perquè el protagonista era una És que espècie Pujol, de... si haguera nascut en els anys 20 del segle passat, típic actor d'estos... Uf, no? sí. De porter. Guapo. Sí, té un bon porter. Sí. Bon porte. Una bona perxa. És templat, jo què sé, com que vols dir. Però és que has fet ahí un segoner de paró entre bon i porte... Pausa dramàtica. Qualsevol cosa. Però la qüestió és que l'Alqueria Blanca... Ai, que risa, ho pues va dir li ho en una diré. entrevista per a punt, no sé si això va influir a dir... Li ho diré. No ho sé. Tinguem la captura de pantalla de la notícia, la tinguem, perquè Sí, se veia que això la posarem. En la hemeroteca. Sí. Molt Sí, ho tenim. curiós. Bé, Ja ha segona fallat, ja ha pregunta. fallat. Has fallat la primera. Fallat. T'imagines que ara... Entonces, aneu 15, o sigui, aneu 15 net. Val. Sí. Clar, és que està al ser només 4 a voltes, ja expressiu. Bé, 30. La pilota valenciana sempre ha mirat amb certa admiració a la pilota basca per les seues similituds. Quin dels següents pilotaris de pilota basca és un campió del manomanista? Manomanista és Sí, individual. Individual d'allí. He anat a veure alguna partida de pilota basca, també. Ara parlarem. Ara parlarem d'això. Ah, vale. Bé, opció A, Gabilondo. Opció B, Iraola. Opció C, Martínez de Irujo. Opció D, Igartiburu. Ostri, que difícil. A veure... M'ha recordat aquell... Gabilondo, quin? Gabilondo, Iñaki. Gabilondo. Gabilondo a seque, sense Sí, primer, existeix. segon. Han de dir que existeixen de les opcions que han posat. No, No anem a dir res. Va, antes ja t'han donat bona. Sabeu De fet- que ninguno dels que heu dit me sonen. Jo he vist a altres, però bueno. N'hi ha un que és el que diuen que ha guanyat molts. I... A veure, torna-me'ls a dir. De fet, Visita Prou és amic de Genové II. Ah, sí? I Visita Prou... Diria el clar, Iraola, però no sé. No pilote, No tio. saps. Iraola? No. Ah, tio! Martínez de Irujo. Iraola és Ai, però és que això nom, no l'únic nom que no pareix com... Clar, no però sé si n'hi ha no un barreig. Martínez d'Irujo que és És que, un claro, noble d'estos. Sí. És que Un- automàticament he pensat en Cayetana Cayetano. Martínez de Cayetana Irujo. Martínez d'Irujo. Clar, el Clar, fill això de deu la ser duquesa de un Alba. cognom d'estos de la Rioja. D'estos. Veus? En el O de prim... Navarra, no sí. Me n'he vingut avall, en el joc, però no passa Este- res. passa Següent, res. següent. Martínez de Irujo l'ha guanyat molts. Sí, molts, no me sonava. El que volíem així, en este punt, era que, aprofitant esta pregunta, m'ha arribat una carta, veus tu? Sí. Coses d'estes que passen en els Una carta programes, para ti. M'ha arribat, hay una carta para Bar Trinquet, que parla sobre una espècie d'enfermetat o síndrome que tu no sé si tens o has tingut o coneixes, que es diu vasquitis.
Has tingut? Saps el que és? Podria tindre, sí. Sí, L'he tinguda, coneixes, l'has sí. Pues anem a llegir la carta que aquesta persona m'ha escrit A veure. sobre la vasquitis. Vale, comencem. Escolteu això? És el so d'una pilota goixua acabadeta de comprar, rebotant contra el frontó de la plaça d'un poble basc perdut entre les muntanyes. I el trinquet del teu poble? Com? Que no sabies ni que tenies un trinquet al teu poble, en un poble de la Safor? El que tu tens es diu vasquitis. Potser no heu sentit mai aquesta paraula, però tots i totes hem vist persones amb vasquitis com tu. Vos hem vist al Fesjoc o a qualsevol festivalet en estiu amb el vostre gorro de la Ikurriña. Miraves tot el que passava a Euskal Herria i no podries tindre més enveja. Però era més fàcil pujar-se en el seu carro que intentar lluitar per fer el mateix així. El monyet a Berchale, els aros, tota la col·lecció de roba del passadís de senderisme del Decathlon. Tenies la vasquitis pels núvols. No em feu riure, per favor. Fins i tot vas invertir hores i hores en estudiar euskera, perquè, clar, vas trobar una novieta d'allà. Vas abandonar les paelles i les torrades amb els amics perquè, si no anaves de sidreria, no tenia gràcia. Però un dia el vas cansar. El vas cansar d'anar a Sant Mamés 2 voltes a l'any, d'anar al Topagunea i a la Torxu. Les ressaques eren insuportables i el paisatge de la meseta no et compensava. Així que tot el que comença acaba i, com se sol dir, arrencar de burro, para de rossí. I la vasquitis desapareix. Has assumit que pots formar part de la seva lluita i de moltes altres lluites des d'ací. Els teus fills han jugat a pilota a l'escola i ara volen ser pilotaris i vas totes les setmanes al trinquet. I t'has descobert sentint el mateix que senties jugant amb aquella goixua que a saber per on para. Encara que ara ja no és goixua. L'has canviat per una de baqueta, la pilota dels 8 gallons, que diuen els clàssics. I ara t'entra el dubte, i si no calia marxar tan lluny? Potser sí que calia, potser ho necessitaves. Cadascú té els seus ritmes. El vas allunyar i ara estàs notant el gustet que fa tornar, com diria Pancho. Estàs gaudint del que has tingut a casa tot este temps, la pilota valenciana. No passa res, no som rencorosos. I no ens enganyem, tampoc estem com per a ser selectius. Maite ditut udaberrian agertzen direle. Aquesta cançó que està sonant ara mateixa és de quan jo tenia la vasquitis pels núvols. Jo me'n recordo de veure Betagarri dels primers concerts que jo he vist en ma vida. Jo diria Hòstia, que era Betagarri me feia a mi, això, la vasquitis. Altres no, però Betagarri i aquesta cançó en concret, Betagarri, Escalariac, vasquitis... Escalariac. tots hem passat per ahí. Jo vaig anar al Estem en esta concert de taula. comiat d'Escalariac És que mira. a Barcelona. De Betagarri? No, d'Escalariac. Ah, d'Escalariac, que van tocar la setmana passada en Bueno, la ràdio. En el Pancho. sí. Pancho Escalariac. Mira que m'agrada això de parlar, baixar la musiqueta, pujar-la. Sense tenir tècnic de so. Però no res, ja han llegit la carteta esta que m'ha arribat. Hi ha una persona que està com ofesa, no?, per lo de la vasquitis. No li agrada no li que la agrada, gent però tingui bueno, vasquitis. diu que no és rencorosa. M'ha agradat moltíssim. Es perdona a la gent que tinc vasquitis. No? Bé, doncs ja està. Tornem al joc. Tornem al joc. M'ha De agradat repente ja- moltíssim joc. la carta i la compartix al 100%. Agraïm a esta persona que ens l'ha enviat. Sí. Sigues que sigues. És que era d'estes anònimes, com si fos una amenaça. En cada lletra d'una revista diferent. Una cara tan llarga. Sí. Bé, continuem en el bal. Anem 30 net, guanyem. Aneu 30 nets, sí. Anem a veure si fem a dos, va. Ja Vinga, que va. això... Al trinquet de Pelayo, la catedral de la pilota valenciana, hi ha penjats a mode de Saló de la Fama de la pilota valenciana 5 lones amb els noms i les fotos dels considerats millors pilotaris de la història en aquesta modalitat, en escala i corda. Està Genovès, està Rovellet, està Nel de Murla, està Juliet i... Quin és el 5è pilotari membre d'este Hall of Fame particular? Opció A, Sarasol. Opció B, Quart. Opció C, Álvaro de Faura. Opció D, Genovès està 2 voltes perquè no n'hi haurà cap altre com ell. Era el número 1. Joder. A veure, te repetís. Perdó. Està A veure. Sarasol, Quart, Álvaro de Faura, el Bau de Faura, El bou de Faura. i Genovès, evidentment, està 2 voltes perquè... Diria que quart. Quart, que és el segon. Exacte. Quart, que li diuen quart. Quart. Però era el segon i és el quint que està penjat. Efectivament, és Quart. Efectivament, molt bé, Menos mal. molt bé. 30 i 15. Este d'on era? No el tinc jo controlat. Ara t'ha pillat a tu també. Pot ser que siga de Quart? Quart de Poblet, Quart de Poblet, quart de les O quart de Valls. les vara de quart.
No ho sé. Ho investigarem i... Serà una pregunta de... I mos ho quedarem. Però d'on era quart? D'on era quart, sí, una altra pregunta. Bueno, ja mos ha fet un 15, bé. va, ja mos ha fet un Anem a 15. seguir. A veure si mos fa a 2. A 2. Bé, esta pregunta és un poc particular. El joc no serà de pilota en este cas, és joc del bancal. Canviem el joc del trinquet per el joc del bancal. Joc del bancal. Esta pregunta serà com això, dic, com un listening, una comprensió oral. Hauràs d'escoltar un àudio de 2 persones del món del camp i contestar a la pregunta que et farem després respecte a això que escoltarem. Així que anem a veure què diuen... Paco, A lo millor ja coneixes esta. Segurament el coneixes. Anem allà. Sí, Paco. Sí, qui és? Mira, sóc jo, Pepe. Resulta que ahir per l'esprà... Què va passar? Què va passar? Ahir per l'esprà passava jo pel bancal meu, ahir a la Marina, i vaig veure jo que això no és dir lo meu. I clar, dic, hòstia, ja han vingut així els romanos, els lituanos, i m'han portat tota una tira de tarongers, perquè el taronja està pelat, i no vaig poder entrar perquè me n'anava al metge i estava tot pelat. Claro. I jo dic, hòstia, pues seran els romanos. Resulta que ve Carrafel i em diu, no, estava Paco ahí collint tot, i diu que quan vingueres que el pagaria els taronges. Home, claro. Jo vaig comprant taronges. Tu el que vas comprant és merda en la boca que el fa olor a merda, subnormal. Tu com vas comprant horts abandonats si tu no tens ninguna llicència? He sigut un pobre diablo tota la vida i ara vols comprar taronges, que és subnormal de la vida i furtar-me a mi les taronges. Escolta, ara jo el pagaré, home, a 2 euros al cabàs. A 2 euros al cabàs? 1.500 arrobes que m'has furtat? Mira, vaig a portar-te els municipals i vaig a tocar-li tots els municipals i a les comissions obreres perquè el tanquen a la presó, fill de la puta. Escolta, que tu, quan tens joquetet, em vas furtar a mi la motet. El teu germà m'ha furtat la motet i tu el tapaes. Com que jo furte, que estem en crisi i furte el que em dóna la gana. Mira, les taronges teues ja estan pa acá Benitatxell, i de Benitatxell no se n'aniran pa acá a Madrid. Au, fill de puta, se de ta mare. Ai, tira per tu, subnormal. Bueno, l'àudio que vaig anar. No coneixies este àudio. No coneixes aquest àudio. Àudio mític de Juanjo YouTube. Vidalet? YouTube. No. Va un poc de Same Energy. Sí, Però és del YouTube primigeni, Això és de quan anàvem a l'institut. Diria que abans inclús no sé si abans de YouTube, però es passava ja per mòbils, infrarrojos segurament. Ja té anys. Jo l'altre vam fer la prova i quasi me'l vaig saber de memòria. Sí, està gravat. M'ha agradat molt. Estàvem fent-li mentre... Això no, la gent no ho sap, però mentre estava sonant, clar, és que Ulisses i jo m'ho sabem de memòria. Ja vos he vist ja, que anàveu fent l'acting, no? 2 personatges. Sí. Me saben de P a Pa, de Pepe. De Pepe a Paco. Bé, la pregunta després d'este àudio és: quantes arrobes li furta Paco a Pepe? Hòstia, no m'ha fijat. I te donen les opcions. Vale. 1.500, 300, 10.500 o l'equivalent al que costava la motet que li va furtar al germà de Joquetet. De Joquetet. Que tu el tapaes. Després de dir tu el tapaes. Tot i ser un pobre diable. Hòstia, m'ho pillat, perquè estava tan pendent de l'addicció i d'eixes és molta informació. Sí. A veure, tenint en compte que una roba són 12 quilos... Això ho maneges tu, això volíem preguntar-te. Sí. Una roba Una roba són 12 quilos, és una unitat de mesura, no? Una roba són 12 quilos. 12 com a algo. I és una forma... I d'on vindrà? Pues no ho tinc molt clar, però és com una unitat de mesura, igual que la Faneca. Serà àrab, també. No? La Faneca són 833 però és quasi com un cabàs, quadrats. No? És quasi com un cabàs. Sí, exacte. Una roba era un cabàs. Jo crec que venia al millor d'això. Exacte, era una unitat estipulada d'un cabàs. Però, clar, no és el mateix. 12 quilos. Un cabàs de plom que un cabàs de palla. De què seria el cabàs? De taronges. Ple. De taronges. Bueno, nosaltres pensem de taronges, però segurament seria del que siga. Olives o... La bona qüestió. La bona qüestió, que tinguem en compte que una roba són 12 quilos, crec... I el dic que eren una tira de tarongers. Ja, però és que això jo no controlo. Jo crec, Això despista més que ajuda. Vaig a dir 1.500. Molt bé. Correcte! Ara tu pensa en 1.500 arrobes d'una tira de taronger. La tira, lo llarga que ha de ser. El camp ja pot ser llarg, perquè 1.500 arrobes... Per tant, així era on entra el dubte de este àudio, no?
Vols les dir males- que aquest punt és el que el fa tu dubtar de la verosimilitud? Clar, de és que no ho sabem. no ho sabem, És veritat és que un- és un no es mite. xafen en cap moment, es deixen parlar molt per estar tan alterats. Això és de Però estem veres. dient que este àudio té 20 anys, segur. I també és estrany perquè en aquell moment qui es gravava, potser era per a incriminar a l'altre, va dir, vaig a gravar. Però no, perquè a veure... Però és molt difícil. No, sí, podria ser. No sé, no sabem. Volem sabem. pensar... Jo preferís pensar que és Imaginem, real. un dia Imaginemos que és real. Chicharito, ¿no? Imaginémonos cosas chingonas. imaginémonos ¿no? Després aquest àudio no, ha sigut substituït per no fa tant el dels pescadors de cullera. Sí, és sí, que- sí. Això és una cosa increïble. És que en el moment que estem gravant este podcast encara no l'he escoltat el que eixirà el dimarts que ve i, bueno, t'avancem que els pescadors de cullera Ixen. Ixen. És Però el meu àudio en alguna favorit manera, del món. En alguna manera. I li diem a Júlia, que aprofitem per a dir-li, Sí, anem si a no dir-ho ho ha tots dit, els també programes. coneix este podcast, ja ho ha dit, Sí. però li vam dir que, per favor, bueno, li vam posar el repte de que diguera en una partida, mira el de darrere. Clavar-ho en una partida. Clavar una partida. Per favor. I gràcies. Ho volem. Sí, A veure, sí, a sí, veure. sí, sí. Jo crec Haurem que de ella després va pensar que realment no és tan difícil perquè és com que el res s'està fent alguna Sí, cosa perquè el estranya. clavar el tu, sou normal, i això Clar, ja això és no com... és difícil. Perdó, això ja Però és és que este complicat. àudio té tantes capes, Sí, l'àudio sí, no, de... no, és una fantasia. Impressionant. Lo millor que mos ha passat. Pues no res, Ulisses. Com anem? 2-2, però ja s'ha acabat, Hem quedat a 2. Hem empatat mira, al final, Hem empatat a Perfecte, dos. Ni pa tu ni pa mi. Així que res. Bueno, ha sigut... en el joc anterior ens ha pallissat i així Sí, hem i així estat hem més anivellat. pogut igualar un poquet. Però vaja, que ha sigut un gran programa, un gran esmorzar previ. Un gran esmorzar, Un tirama molt bo. de xipirons. Sí, Sí, boníssim. els cibirons. I una meravella, d'això se trata, no? De passar-ho bé, del bar, la pilota del i barxinquer, sense pilota, del tot. jiji, jaja, i no res. La setmana que ve... Tu t'ho vas passar bé? A gust, molt a gust ha estat. Jo acabo de dir la setmana que ve més, que com si fórem un programa de la tele. Més estic a gust, igual que Georgia. Cada 2 setmanes. No res, moltes gràcies, Georgia. A vosaltres? I... Mira, no. Ai, perdó. Ai, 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 ai. Clar, La polèmica. Exacte, mira, La jo polèmica, se m'havia no me'n oblidat. recordava. Però Quina que, polèmica? clar, així Vicent va voler que en cada comiat diguérem en veurem junts. Vicent. Sí, és que saps Què què és el que passa? fa? Jo no tinc Instagram, Compartim entonces jo no te seguia perquè no seguisc a ningú, bàsicament, en Instagram, perquè no en com, tinc. no tens com. I esta expressió d'en veurem junts, jo només l'havia sentida a certes persones així al poble, i sempre m'ha agradat moltíssim. Un parell me la va dir, per Veus? exemple. I pues, parlant de fer el podcast, tal, com fem el podcast? A una intro, un comiat, tal, i hòstia, pues en veurem junts. Resulta que ve Carrafel, resulta que ve Ulisses, que dia el de l'àudio, i me diu, al tercer o quart, ja n'havíem gravat 3, Sí, i havíem me gravat diu, alguns. saps que Georgia també diu lo d'en veurem junts? Tanque tots els vídeos en ixe... Bueno, però estaria bé En que aquesta avui... expressió. I mos va, també teníem el dubte o sigui, el dubte no, volíem aprofitar que estaves així per a demanar-te permís per seguir utilitzant-ho, perquè tu estaves tu abans. Jo li vaig demanar permís al meu amic, que és Ah, el sí? que ho diu, perquè m'agradava molt, i dic, com tanque els vídeos aixina d'una forma? Perquè com faig els vídeos que no sé quan va ser el següent, doncs no és en plan, no ens vegem la setmana que ve o l'altre, dic, doncs en veurem junts i ximpum. Està bé. I li vaig demanar permís al meu amic Josep, que és el que ho diu, ell me'l va donar, per tant, jo vos el doneu Clar, vosaltres. però li vas demanar permís, però ell no l'utilitza com en públic, sinó... Ell a ús l'utilitza personal. sempre, sí. Clar, tampoc cal demanar permís per No, però em referisc a que... Li ho vas dir, li vaig quan la gastar cosa, això. quan els meus vídeos van començar a rodar una miqueta, li vaig dir... Perquè no Josep, denunciaran les GAE. Li dic, Josep, estic gastant el que tu dius per a que ho sàpies. Clar. I es va alegrar el xic. I clar, ara la gent em veu pel carrer o en algun concert o diuen. tal i em diuen, en veurem junts. I dic, tio, que guai. Bueno, Així que res, anem a compartim. demanar-te que faci Clar. Però tu la... que ho faig a ella, faig els comiat. honors. Val? Aleshores, Sí. moltes gràcies i en veurem junts.